Bueno, era un partit complicat perquè el rival és un rival que ho està fent bé durant tota la temporada, juguen força bé a futbol i sí que és veritat que durant un impàs aquesta mitja liga no acabaven d'estar bé, però ara han tornat a sumar molts punts. Veníem amb el tema de les 5 baixes, avui teníem 5 baixes per acumulacions i per lesions, i la baixa de Pitu també per un tema laboral. La veritat és que ens limitava molt, una miqueta, no? Però bueno, jo crec que l'equip ha estat seriós, sabíem que el rival li agrada tenir la pilota, que li agrada jugar a futbol, que sempre comencen des de darrere, amb l'arribada del pivot, que fa que si us surtin una sortida de 3 i això genera alguns problemes pel tema de la pressió, però bueno, jo crec que han dominat molt. A la primera part ells pràcticament no han tingut ocasions, d'acord? I l'ocasió més clara que ha hagut a la primera part ha sigut la jugada de Toledo, que també ve una jugada d'un saque de banda. Penso que hem entrat al partit millor que altres dies, perquè el dia del Prat no vam entrar força bé i avui hem entrat una miqueta, no gaire molt millor, però sí una mica millor, però ha sigut un partit de molt de centrocampisme, on hem intentat portar el partit al nostre terreny davant d'un rival que sabem que aquest terreny és més dificultós per ells, no? Bueno, jo crec que la primera part ha estat com tenia que estar i jo crec que tal com anava el partit es veia que en qualsevol detall el partit es podia guanyar tant per un costat per un altre. Bueno, hem tingut l'opció de la pilota aturada, el saque de banda ens ha donat avui 3 punts, ho treballem molt, és una de les coses que sempre he treballat tota la meva vida i que amb els equips que estic sempre ho he fet, perquè penso que avui en dia al món del futbol hi ha moltíssima igualtat i es poden desencallar molts partits amb aquest tipus de situacions. També penso que els rivals també ho treballen, no és que ho treballi jo sol ni molt menys, al contrari, és una cosa que està ara mateix en Candeler, però bueno, la veritat és que en general l'equip ha estat bé. La segona part, doncs bueno, ells, la baixa de Juli al descans s'ha obligat a rectificar una miqueta, a col·locar Roger una miqueta més com a pivot, que és un jugador més molt ofensiu, anàvem una mica limitats en aquest sentit, sobretot per jugadors en aquesta posició, però crec que l'equip, ells tenien la pilota, arribaven a 3/4 i crec que nosaltres hem robat molt bé aquí. Ens ha faltat tenir una miqueta més de fluïdesa amb aquell últim passe per intentar generar alguna més de perill, però penso que en general a la segona part hem sigut millors, encara que el rival és un rival competitiu perquè ho fan bé, tenen jugadors per fora molt bons, tant els laterals com els extrems i després per dintre jugadors que són bons amb l'últim passe. En aquest camp hem intentat tancar línies de passe i no deixar-los fer aquest joc que els agrada amb ells i a partir d'aquí jo crec que arrel del gol l'equip s'ha crescut, hem estat forts, solament han tingut un xut creuat, crec que a la segona part un xut de Guerrero crec que ha sigut creuat l'única ocasió que han tingut en tota la segona part i per tant satisfet perquè tornem a no encaixar i continuem amb una línia ascendent. Sí, perquè el Reus és un equip que està fent una temporada molt bona i s'ha col·locat a dalt i per mèrits, no? Fan les coses ben fetes, un equip jove, un equip que juga bé, a mi és un equip dels que m'ha agradat, el partit d'anada ens van guanyar molt bé, però bueno, jo crec que avui nosaltres hem estat serios, hem estat forts, intentem fer el que vam fer. Ha sortit un partit molt semblant al dia del Prat, on al rival no li deixem fer el que volen fer, generant poc perill al contrari, amb molts passos horitzontals i cap enrere, que això és sinònim de que la pressió l'estàs fent ben feta, i bueno, content, satisfet per la despesa del grup, perquè s'ha treballat molt bé i perquè a passar de tenir avui 5 baixes demostra que l'equip, tal com l'hem confeccionat amb aquest últim tram, té un fons d'armari important i estem satisfets de tots.